més que a més de fer un batxillerat, a part del que faries aquí, aprens molt d'anglès, utilitzes l'anglès al teu dia a dia i a més coneixes una altra cultura com és les dels Estats Units i a més pots escollir un cert número d'optatives o unes assignatures que tu aquí realment no faries. I serveis per, a part d'aprendre anglès, altres assignatures que et faran aprendre més història, per exemple, dels Estats Units o altres assignatures en anglès. I et permet tenir un altre títol al teu currículum, que és el certificat del batxillerat dual. Jo he après moltíssim i de veritat us ho recomano, ja que el nivell d'anglès millorarà moltíssim i a nivell currículum després ho podreu cursar, perquè al final acabeu tenint 2 batxillerats. I jo vaig agafar el batxillerat dual perquè vaig pensar que seria una experiència més, que a més aprendria molt d'anglès i que, escolta, no està malament fer alguna cosa més a part de la que ja fas i el batxillerat dual no és una sobrecàrrega, simplement és un... escolta, vaig aprendre alguna cosa més. A part de que volia aprendre més anglès, volia experimentar aquesta experiència i veure com era. A nivell de temps, no us treu molt temps, ja que amb les 2 hores que ofereix l'escola per fer-ho podeu realitzar totes les tasques. A més, aquestes tasques són molt diverses, hi ha qüestionaris, hi ha tasques que heu d'escriure, visualitzar vídeos, també fer vídeos, i això us dona molta soltura a nivell d'anglès i també a nivell de treballar online, ja que ara és el que es demana a moltes escoles. I jo vaig seguir fent el batxillerat dual perquè realment estava aprenent, estava utilitzant l'anglès com una eina més en el meu dia a dia i crec que és una experiència que no totes les persones poden tenir. Doncs a mi m'ha agradat molt perquè, a part de que fem també com reunions temporalment amb la professora i parles amb ella i també et pots parlar per Skype, a part de que pots parlar amb una persona d'allà, aprens també molt d'anglès, perquè hi ha cursos que cada setmana vas fent els treballs. Doncs bé, després d'haver realitzat el batxillerat dual, us recomano molt realitzar-lo, ja que aprendreu molt sobre Estats Units, però també a nivell d'anglès millorareu moltíssim. Jo provaria de fer-ho perquè és una experiència única i et fa viure molt en anglès i en altres assignatures. Jo la veritat la recomanaria molt i realment crec que és una experiència que jo agraeixo haver tingut gràcies a l'escola.